Esquerra Republicana de Manlleu ha fet públic qui serà la seva candidata per les properes eleccions municipals. Si bé encara queden lluny, molts partits arreu del territori ja han començat a engegar la maquinària per preparar-se per uns comicis que serveixen per determinar l'arrelament al territori de les diferents propostes. A més, les municipals també donen accés polític a entitats com les diputacions i els consells comarcals. A Manlleu, Esquerra Republicana ha apostat per Eva Font per fer el relleu d'Àlex Garrido. L'alcaldable ja hi havia decidit tancar el seu pas per la política al final d'aquest mandat, però encara no havia decidit qui seria el seu successor. Aquest cap de setmana, doncs, la capital del Ter ja disposa oficialment de la primera candidata per lluitar per l'alcaldia. Aquest dilluns, doncs, i amb el relleu a la ment, la militància de la secció local d'Esquerra Republicana de Manlleu ha escollit a Eva Font per liderar el seu projecte per mantenir l'alcaldia de la segona ciutat de la comarca d'Osona. Font serà així la primera dona que encapçalarà una llista d'Esquerra Republicana al municipi i té l'objectiu de convertir-se en la primera alcaldessa de la ciutat. Actualment, Eva Font és regidora de Cultura i Mitjans de Comunicació de l'Ajuntament de Manlleu. Des del partit han destacat la seva elecció pel fort arrelament de Font a la ciutat i pels seus vincles amb moltes associacions del teixit social de Manlleu.